Molt bon dia a tots i totes. Comencem ja la primera ronda de semifinals de la novena Lliga de Debat de la Universitat de Barcelona amb un tema fixat que els participants ja saben des de fa dues setmanes. Si el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. En aquest cas, a la primera semifinal tenim l'equip Cos i Dades i l'equip Fets i no Paraules. Ara procedirem al sorteig de la posició i tindran 5 minuts per intentar acabar de preparar-se a la mateixa posició. Avui, com a magnífic jurat de la semifinal, tenim en Blai Martín. És graduat en Filosofia, màster de professorat i antic membre de l'Associació de Debat. Va estar aquí l'any passat i va ser un dels guanyadors. Per altra banda tenim en Joan Domènec Ros, doctor en Biologia, catedràtic d'Ecologia també per la Universitat de Barcelona, i per altra l'Eulàlia Soler, és graduada en Ciències Polítiques i de l'Administració i és la coordinadora dels debats de la Universitat Pompeu Fabra. Moltíssimes gràcies i anem a procedir al sorteig. Primer sortejarem quin dels equips començarà la competició. Equip 1, Fets i no Paraules, i equip 2, Cos i Dades. I ara la posició. Equip Fets i no Paraules a favor, equip Cos i Dades en contra. Tenen 5 minuts per preparar-se. Moltes gràcies i molta sort. Doncs nois, comencem ja. Recordeu que aquesta vegada els temps són 4, 5, 5, 3 i endavant. Moltíssima sort. Funciona el micròfon? Estem cansats. Estem molt cansats. Estem cansats de que les coses continuïn igual. Estem cansats de que se succeeixin crisis i crisis i seguim endavant. De que se'ns expliqui que simplement s'ha de reformar, que hi ha hagut un petit error que es canviarà i tot seguirà igual. Estem cansats d'aquesta situació i ja en tenim prou. Volem un canvi. I què farem? Ens quedarem asseguts? De braços plegats? No, sisplau. Tenim el poder de canviar les coses i ho podem fer avui, aquí mateix, en aquesta aula, en aquesta sala, ho podem fer. Bon dia. Ens presento breument. Som jo mateix, l'Odin Costa, la Teresa i en Marcel. I des de l'equip de Fets i no Paraules estem a favor de que el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. Per què? Perquè, com ja he dit al principi, estem cansats i volem fer una cosa per canviar. Volem canviar la realitat, la situació actual. I estem cansats perquè vivim en una societat desigual.
Una societat desigual on tenim exemples totalment contraposats. Tenim exemples de persones que es trenquen l'esquena, que passen 8, 10 i fins i tot 12 hores al dia treballant. Per què? Per aconseguir, per tenir una vida digna, una vivenda, un mínim de vida per poder tenir endavant, per poder seguir el somni que tothom vol, que simplement és molt senzill, és tenir uns fills, tenir una vida, construir el teu marc de vida, construir, desenvolupar i arribar a la felicitat. No volem res més que això. I ho volem cadascun de nosaltres. I per altra banda, què tenim? Tenim persones vivint en la total abundància. Tenim persones a la qual no els importa gastar-se 1.000, 2.000 euros i potser les quantitats no són les adequades, però potser n'hi ha encara més. No els importa i no ho necessiten. Tenim una societat que és molt desigual. I en aquesta societat, i per això us demano que, sisplau, aquí és el dia en què podem començar a canviar les coses, ens hem d'abstreure d'aquesta mentalitat que ens porta al capital. Ens hem d'extreure d'aquesta realitat en la qual donem un valor a cada persona, un valor per cada hora que treballa, quan en realitat, en el fons, creiem que tothom ha de ser igual i en un sentit que la meva companya matitzarà. Doncs volem fer un canvi en aquesta societat. Volem veure que la nostra societat està presenta desigualtats i que tenim, per exemple, que els representants polítics van als funerals de les persones, dels banquers, que sabem segur han defraudat i han robat a la hisenda pública. Però qui va al funeral d'un bomber? Ens preguntem. Només la família. Ens diran que no és possible, no? Que no és possible muntar un nou paradigma. Ens donaran la recepta que a tothom es dona. No, que podem fer un canvi i que tot continuarà. No, la història ens demostra que sempre hem tornat al mateix. I en aquest debat, doncs, m'agradaria que ens adonéssim que sí, que una altra realitat és possible i que la podem canviar avui mateix. Que el que volem és la igualtat. Volem una societat més justa i ho podem aconseguir entre tots nosaltres. Per tant, per aquests tres arguments, perquè no som capital, perquè volem la igualtat aquí i ara i perquè és possible, estem a favor que el salari s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. Moltes gràcies. Funciona? Bon dia. Nosaltres som l'Elisabet i la Gemma, des de Cocidades, i nosaltres també estem cansats. També estem cansats d'una societat que pren un fals afany homogeneïtzador, de la societat que ens enganya i que ens diu que som tots iguals quan no ho som, ni volem ser-ho, i aquesta és la nostra riquesa. Estem farts d'una societat que ho mesura tot en quantitat i que no té en compte la qualitat. Estem farts d'una societat que tot ho compta, que tot ho mesura, que tot li posa un preu. Nosaltres també volem canviar. Nosaltres també estem cansats. Nosaltres volem reconèixer la diversitat i creiem que aquest reconeixement de la diversitat és el que farà la nostra societat més rica, el que la farà millor, no una falsa homogeneïtzació. No volem ser tots iguals, volem ser tots diferents i volem ser tots tan bons com siguem en aquesta diferència i volem que aquesta diferència sigui reconeguda. Ens parlen de desigualtat. Sí, hi ha desigualtat. Nosaltres parlem de diferència i volem que en la diferència la societat sigui més justa. Volem reconèixer no la quantitat, volem reconèixer la qualitat, volem reconèixer l'esforç, volem reconèixer el treball, no només la quantitat d'hores treballades. Nosaltres defensem que no poden establir-se els salaris només en funció de la quantitat d'hores treballades per la diversitat de les característiques dels diferents tipus de feines que es realitzen. Hi ha feines on la quantitat d'hores treballades efectives no és la quantitat real d'hores treballades. Posem el cas, per exemple, d'un músic. Un músic que treballa en una hora de concert.
aquest músic, per aquesta hora treballada, aquesta hora de concert, de treball productiu, n'ha assajat 100, n'ha assajat 200, i aquestes hores, si fossin retribuïdes només per les hores treballades, no li serien reconegudes. Volem reconèixer la diversitat, volem reconèixer l'esforç, volem reconèixer el treball, no volem reconèixer només la quantitat d'hores treballades. D'altra banda, reconèixer només la quantitat d'hores treballades no només és difícil per efectuar un càlcul just de quines són, efectivament, les hores treballades, sinó també deixa de banda molts factors, com per exemple les característiques, les qualitats, el que distingeix la feina realitzada, com per exemple el risc que pot comportar aquesta feina, l'esforç que pot haver comportat arribar a realitzar-la, o la formació que ha estat necessària a una persona per assolir aquesta hora de feina efectiva treballada, quantificar, homogeneïtzar la totalitat en nombres absoluts, en nombres d'hores, deixa de banda els matisos, les qualitats, les característiques particulars de cada feina. Nosaltres no ho volem. Estem cansats que ens comptin, estem cansats de ser números, estem cansats de ser hores productives de treball setmanal, estem cansats de ser força de treball numèrica. Som treballadors. Som treballadors que produïm una feina que no només és quantitat, que no només es tradueix en diners. Produïm una feina de qualitat, i és això el que volem que se'ns reconegui, la qualitat de la nostra feina, la qualitat de les nostres tasques. Volem contraposar aquest model de quantificació de les tasques, un model de qualitat, de valoració de la qualitat de la feina realitzada, un model que no valori les hores treballades, que no valori la quantitat d'hores treballades, sinó la qualitat d'aquestes hores i la totalitat del treball. Per fer aquest canvi, per canviar aquesta societat de la qual també estem cansats, volem que la societat deixi de ser injusta, i perquè deixi de ser injusta no ha d'anul·lar la diversitat, l'ha de reconèixer, l'ha de valorar, l'ha de retribuir. Volem reconèixer la diversitat, i per reconèixer la diversitat no podem posar-li números, no podem posar-li una etiqueta merament numèrica que deixi de banda tots els matisos i les diferències. Nosaltres també estem cansats, i nosaltres defensem que el salari no ha d'establir-se només per la quantitat d'hores treballades, sinó que ha de tenir-se en compte la qualitat d'aquestes hores treballades, la diversitat dels tipus de treball en què aquestes hores es poden desenvolupar i tot el que hi ha darrere d'aquesta hora efectiva de treball, la formació, l'esforç, la responsabilitat, el risc que comporta. Per tant, no a la retribució només per quantitat, volem qualitat. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Sembla que avui estem en una discussió de canvis, no? De quina mena de canvis volem? Jo crec que aquí hi ha un fet molt important, un fet capital, que no estem tenint en compte, que no estan tenint en compte les meves companyes de l'equip privat, que és què som les persones. Nosaltres precisament el que defensem és que les persones no som només el nostre ofici, no som només la nostra feina. El que estem defensant precisament és una dignitat bàsica, una igualtat bàsica, principal. Per què? Perquè els éssers humans no som capital. No som eines a favor del mercat laboral, a favor, per ser utilitzats al mercat laboral. Els éssers humans són persones, tenim uns interessos, tenim coses que ens agraden fer, d'altres que no tant. A alguns ens agradaria treballar d'una cosa, després treballar d'una altra. Tal com funcionen les coses ara, home, en general, la retribució sí, és per hores, però també va en funció de la responsabilitat, del risc. Sí, és així, però hi ha molta gent que què li passa? Només pot treballar d'una cosa. La seva feina s'acaba menjant tot el seu temps, de tota la seva setmana. Què diem nosaltres? Nosaltres el que estem dient és que com a éssers humans, com a persones, no només som la feina. No només som capital. Bueno, de fet, no som capital, perdó. Sembla així que ens estigueu dient que això no és possible. I per què no? Nosaltres proposem el següent. Un sou per la quantitat d'hores treballades. No cal que treballis 10 hores per poder arribar a final de mes. Fem-ne menys. Treballes 4, 5, més o menys. Tothom cobra exactament el mateix.
arribes a final de mes. Tampoc estem abonint totalment el consum. T'agrada tocar la guitarra? Vols una guitarra de 500 euros? Bé, doncs treballa 2-3 hores més al dia. Cobraràs exactament el mateix. Què aconseguim evitar així? Què és el que realment estem aconseguint evitar? Pensem, que estem evitant és que hi hagi persones multimilionàries que poden gastar el que els donin la gana per fer exactament el que vulguin. Mentre que en tens d'altres que es passen 12 hores al dia treballant i uf, si arriben al final de mes és amb complicacions i fent feines dures també, eh? Vull dir, feines com, ja em sap greu, seré vulgar, netejar culs. Quanta feina treballa en això? Igualem-ho, donem-li el mateix valor a les persones. Així doncs, ja ho he dit, en primer lloc tenim el fet que els éssers humans no són capital. No som capital i això és principal, perquè sembla que se'ns oblidi i ens costa moltíssim, un moment, ens costa moltíssim considerar aquesta opció. Digue'm. Si les persones no només som capital, en quin sentit igualar el sou de les persones igual a la seva dignitat? Home, la igual en el sentit de que sí que tots necessitem sobreviure. O sigui, tots podem de poder arribar a final de mes, no? Tots hem de poder comprar-nos el menjar, tots hem de poder tenir un sostre, tots hem de poder tenir aigua neta, tots hem de poder pagar l'electricitat, pagar tot. Clar que necessites una base. El que nosaltres estem dient és que no cal que treballis 9 hores al dia per poder-ho fer. Pots treballar menys en funció de les teves necessitats. Ara, no siguem il·lusos. Es tenen unes necessitats. I tampoc cal que canviem tot, absolutament tot, però posem un sou base. Un sou base en funció de les hores, que si tu en treballes unes quantes i ja arribes, si en vols fer més en fas més i si no, no, repartim-ho. Fem-ho més igualitari. Això també, una altra cosa que ens dona, i crec que és important, és flexibilitat. Ja ho he dit, no? Flexibilitat. Imaginem-nos una família en la que per la raó que sigui el pare pot treballar 2-3 hores al dia i el que necessitarien per poder arribar a final de mes seria que cada pare treballessin, pare i mare, o pare i pare, o mare i mare, ja, això és igual, però doncs, dues persones que poden treballar i que poden guanyar un sou, necessitarien acabar treballant 8 hores al dia. Molt bé. Doncs que l'altra parella en treballi 6. Un altre cop, una vida digna. No cal que es passi 12 hores treballant perquè l'altra persona que ingressa diners no pot treballar suficient. Anem fent. Anem trobant una manera de que tothom pugui treballar, perquè li pertoca. Estudiants, avis, persones que s'han de quedar a casa, el que sigui, però sobretot que sigui igual. Aquestes són les nostres dues raons principals. La primera, que els éssers humans no són capital. La segona, que el primer que volem és igualtat, una igualtat bàsica. I això no vol dir ser homogeni, perquè les diferències seguiran existint. Perquè treballar no és el que et fa diferent. El que et fa diferent són els teus interessos fora d'aquesta feina. I això, de fet, tindrem més temps per fer-ho. I la tercera, que us diré més tard. Moltes gràcies. Molt bon dia, sóc la Gemma i des de l'equip de Cosidades, junt amb la meva companya Elisabet, vinc a parlar de per què el salari no s'ha d'establir només en funció de les hores treballades. Només. Per començar, no sona com una paret, un xoc, aquesta paraula de només, de limitació, de deixem-ho aquí, només. M'atendré a la definició de salari. Salari, segons el Diccionari d'Estudis de la Llengua Catalana, és la retribució diària, setmanal o mensual donada al treballador pel seu treball. Exactament, pel seu treball, no per les hores que aquesta persona ha estat treballant. Des de Cosidades estem defensant que no només hem de valorar aquestes hores per tres motius principalment. El primer d'ells, en una contraposició de qualitat versus quantitat, contra aquest quantificacionisme que s'aplica en tants àmbits i que en aquest cas en concret s'aplica a les hores. Aquest tipus, aquest número d'hores versus la qualitat que puguin arribar a tenir aquestes hores, la qual cosa sembla un valor molt més rellevant.
En segon lloc, perquè el càlcul de les hores presenta dificultats. No ens enganyem. Una hora sembla una cosa objectiva, però aquesta objectivitat és falsa. Podem calcular les hores estrictes que una persona passa en una oficina, que una persona passa en la seva feina, però aquestes hores són realment les hores de treball? No trobem molts casos on, per exemple, tant per dalt com per baix, una persona treballa les seves hores, sí, però després a casa s'emporta un moment, sisplau, s'emporta molta més feina, la seva feina no segueix estrictament en les hores que són de treball, sinó que segueixen molt més enllà i aquestes hores injustament no serien comptades. O per l'altra banda, el cas contrari, les hores de treball que estan estrictament al treball on la persona no està treballant. No sóc la primera ni l'última que ha arribat al despatx d'un professor aquí universitari o el que sigui i se l'ha trobat doncs molt tranquil·lament assegut, fins i tot mig dormitant o passant l'estona. Això no són hores estrictament de treball, malgrat que siguin hores al treball. Hores de treball, senyors, no són hores a la feina. Digue'm. Sí, perquè un banquer, les hores de treball d'un banquer valen més que les d'un bomber. Ara hi arribaré. La tercera dels nostres arguments és que hi ha diversos tipus de treball. És a dir, hem parlat d'una diversitat de la feina i no per plantar-ne uns millors i uns altres pitjors, sinó perquè porten moltes coses darrere. Cada treball, cada feina, té una motxilla de càrrega d'afegits. Aquests afegits són tals com el risc, diguin-hi perillositat, afegits com la responsabilitat, hi ha feines que ostenten molta més responsabilitat que d'altres. N'hi ha feines que realment dur-les a terme és fer-se càrrec a uns nivells molt més grans que unes altres de certes coses. Hi ha feines que demanen una formació anterior, una formació que ha demanat temps, esforç, diners. Tot això són factors que fan que totes les feines, evidentment, no siguin iguals. Clar que totes tenen valor, però no són iguals. Totes les feines tenen una història darrere, totes venen d'un seguit de successos que s'han donat perquè aquesta feina sigui el que és i perquè la persona hagi decidit dur-la a terme. No es tenen en compte tots aquests factors si només valorem les hores que s'estan passant al treball. Els companys ens han parlat de que no som capital i de que hi ha una dignitat. Òbviament, hi ha una dignitat, disculpi, però el temps està arribant. Hi ha una dignitat. Aquesta dignitat sustenta en coses com aquestes. La dignitat d'algú que s'ha esforçat molt per arribar a formar-se d'una manera per tenir una feina, la dignitat d'algú que assumeix una sèrie de perills, la dignitat d'algú que agafa aquestes responsabilitats que una feina demana. Aquesta dignitat precisament s'ha de reconèixer a l'hora de donar un salari que no sigui només per les hores de treball. Ens han parlat de donar el mateix valor a les persones. Òbviament no ens estem posant en el valor que tinguin les persones en si. Estem parlant doncs, de les feines i dels salaris que correspon a cadascuna d'elles. Per suposat, les persones tenen valor totes i cada una d'elles. I és per aquests tres motius, de quantitat versus quantitat, de la falsa objectivitat a l'hora de calcular les hores, quan és una cosa molt més líquida del que sembla a primera vista, i dels diferents factors que es tenen en compte de risc, de responsabilitat en cada feina, que des de Cocidades defensem que no només s'ha de comptar per hores. Gràcies. Segueix funcionant, oi? Molt bé. S'estan dient moltes coses. És una mica difícil abarcar-les totes. Sobretot perquè nosaltres encara tenim un tercer punt, que crec que serà important, per moltes de les coses que heu anat dient. Però primer m'agradaria centrar-me... No, de fet crec que sí que començaré. Començaré amb el nostre tercer punt. És possible. No estem parlant d'una cosa que ens agradaria en un món en el qual la gent s'agafa la mà i es posa a ballar i tot és molt bonic i oh, mira, tots ens estimem molt i mai en cap moment hi ha violència, no. No estem parlant d'una cosa llunyana. Nosaltres estem parlant que això és possible. Ja ho diu l'anunciat, no? Ja ho sabem, el que és.
ha de ser retribuït només en funció de la quantitat d'hores treballades. Només. I això es podria fer avui. Això no és una cosa que faci falta, que tots anem com si la vida fos sempre molt bonica. Per què és important? És important perquè vosaltres heu dit el només no us sembla una limitació? El només? Una limitació? Doncs jo crec que des del meu equip el que volem dir és que no té per què ser una limitació, no? Potser és precisament aquell llindar sobre el que la gent es pot alliberar. Si tu tens un sou base, un sou que tothom rep el mateix, t'alliberes, saps? El que tu pots cobrar cada moment, les hores, en funció de les teves necessitats, en pots treballar més o menys, i a partir d'aquí el que trobes és un trencar amb les coses com són avui en dia, en les quals tots estem sotmesos a la nostra feina. El només és limitació? No. El només també pot ser trencar. Això en primer lloc. Segon lloc, heu fet servir una definició del salari. Està molt bé. Com era la definició del salari? No he tingut temps d'apuntar-la. És retribució per la feina, pel treball. Sí, és retribució pel treball. En primer lloc, podríem obrir la definició de treball. Per exemple, vosaltres parleu de... I què passa amb les hores d'estudi? Amb la formació necessària per poder arribar a fer una cosa o una altra? També parleu de les hores de preparació. Des del meu equip considerem que això d'aquí és feina. És feina. Les hores que tu passes a la biblioteca estudiant per poder arribar a ser metge, és feina. Per què no es pot retribuir? Les hores que tu passes preparant com a músic, assajant, repetint, vegada i vegada la mateixa peça, és feina. Que no hi hagi ningú mirant-te no vol dir que no estiguis fent feina. Les hores que es passen els professors universitaris preparant les seves classes, són feina. No estem dient no, només en aquell horari en el qual tens com a mínim 4 alguns més veient-te fent feina, aquí és quan se t'atribueix. No, no, no és això del que estem parlant. També parleu del reconeixement de la diversitat. De que una, que clar, s'ha de reconèixer la diversitat, no? Tots tenim qualitats diferents, tots tenim capacitats diferents, això s'ha de reconèixer. Nosaltres el que diem, sí, sí, reconeixem-ho, però no cal que sigui només amb els diners, no? Què passa? Que el reconeixement només es pot fer mitjançant el diner? De fet, nosaltres creiem que això és la desigualtat solidificada. Solidificar la desigualtat. Fem-ho perquè el reconeixement no pot ser social. No és possible que la societat sigui capaç, si jo soc bon professor, d'agrair-m'ho, de tractar-me d'una manera concreta? Si jo soc un bon metge, si salvo la vida d'algú, si jo... què? Ningú vindrà a agrair-m'ho i em dirà moltes gràcies, que bé ho has fet, em convidarà a dinar a casa seva o potser em convidarà un dia al naixement del seu fill perquè mira, m'ha salvat la vida i has pogut conèixer el meu fill. El reconeixement ha de ser tot per diners, ha d'estar tot mesurat pel que puc comprar abans, després, perquè jo ara vull unes bambes noves i com que faig bé la meva feina, em puc comprar les bambes. Què passa amb el temps compartit? Què passa amb una societat que funciona coherentment, cohesionadament, en què hi ha un recolzament, que les coses serveixen, precisament perquè els diners no són un límit, perquè el salari no és un límit, perquè el salari és la base sobre la que la persona es pot construir a si mateixa. Per aquesta raó, anem a recordar un moment. Primer, teníem el fet de la igualtat. Segon, teníem el fet que els éssers humans no som capital. Tercer, tenim, i això és molt important, la qüestió de que és possible. I que aquesta possibilitat el que farà, en tot cas, serà impulsar-nos cap a coses noves. Serà impulsar-nos cap a nova cultura, cap a nova creació, cap a una humanitat que no s'ha plantejat perquè fa centenars d'anys que estem tancats dins d'un sistema que l'únic reconeixement que té és el dels diners, és el d'un salari. I a més, aquests salaris no estan establerts de manera justa. Si no, que li diguin a la persona que fa les feines més dures i cobra molt més poc que un alt càrrec que és fill del seu pare. Moltes gràcies. Sí?
Bé, què som les persones? Ens pregunten. Què som les persones? No som només capital, ens han respost. Efectivament, les persones no som només capital, i si alguna cosa ens distingeix del capital és que nosaltres no som números, no som abstractes, no som quantificables, no se'ns pot comptar. Les persones no som capital. Tenim matisos, tenim característiques particulars i no som només la feina. Evidentment, estem d'acord, no som només la feina. Però la feina que nosaltres fem també té qualitats diferents. I no la fem en va, la feina que fem. En volem una retribució, és clar que sí. I no hem dit en cap moment que la retribució hagi de ser només econòmica, només en diners. No és incompatible tenir un salari digne, un salari fins i tot elevat, i tenir un elevat reconeixement. No estem negant que s'hagi de tenir un reconeixement. Les dues coses són compatibles. D'altra banda, un moment, sisplau, vostès ens diuen no som només feina i volem igualtat, i volem que aquesta igualtat vingui pel salari. Volem un salari igual per tothom i així tenim la dignitat humana garantida. No som només feina, no som només capital, però doni'ns un salari i estarem tots iguals. No hi estem d'acord. D'altra banda, volem destacar que creiem que hi ha hagut una confusió. Vostès ens parlen de cobrar tots el mateix, de tenir un sou mínim garantit, però en cap moment, quan parlem de salari, estem parlant de sou mínim interprofessional. Estem parlant de salari. Nosaltres parlem de com calcular, de com donar un salari just a una persona d'un determinat àmbit, no de tots els àmbits. No volem homogeneïtzar tots els àmbits, tots els tipus de feina, totes les jerarquies d'una determinada empresa, d'una determinada societat en el mateix. Parlem d'un determinat tipus de feina, de com aquesta feina s'ha de retribuir, si és just retribuir-la només per hores o s'han de tenir en compte altres factors. No parlem d'un salari mínim. Aquest salari mínim, que vostès diuen que és possible, i tant que és possible, i de fet és efectiu, ja tenim un salari mínim. Podríem discutir si aquest salari mínim és adequat, si arriba a les necessitats que volem cobrir. Podríem discutir-ho i de fet possiblement estaríem d'acord que no. Però no discutim si aquest salari mínim és possible o si el volem. El volem i el tenim. Estem discutint si el salari, per cada franja, el salari, no el mínim, el salari, en el sentit comú de la paraula, el salari de cada persona, està retribuït com ha de ser-ho i si s'ha de retribuir només per les hores. Digui'm, sisplau. Vostès acaben de dir que les persones no es poden quantificar, però de fet el salari quantifica les persones, determina el seu futur, els hi dona un valor. Com s'entén? El salari no quantifica les persones, no els dona un valor. El salari retribueix la feina feta per aquestes persones. Les persones no són el seu salari, no són en cap cas el seu salari, però és més que lícit esperar per una feina d'una determinada qualitat i una determinada quantitat de feina una retribució legítima. Evidentment, el salari no esgota la persona, ni molt menys, i no és això el que estem discutint. De fet, sembla més aviat que vostès sigui el que defensen quan parlen de la dignitat de la persona i de com volen aconseguir-la amb el seu salari. Nosaltres no defensem això, no creiem que una persona sigui més o menys digna per tenir un salari més o menys elevat. Creiem que el que volem és un salari just. No volem un salari igual per tothom, volem un salari just. I vostès ens parlen també dels casos en què hi ha persones que es desllomen treballant 10 i 12 hores i que no cobren suficient. Això, una vegada més, és qüestió del salari mínim. Però fins i tot si parlem d'aquest salari o de casos en què es paguen les hores que s'està a la feina, que com ja hem destacat no són realment hores treballades o hores efectives de feina, tenim casos de gent que, com ha destacat la meva companya, les hores que està a la feina no són hores treballades. I això és just? Això dignifica aquesta persona? O el que fa és el contrari, desdignificar o treure dignitat a la persona que sí que les està treballant i no les està cobrant? A la feina no esgota la dignitat de les persones, però reconèixer la feina, reconèixer el treball, sí que els atorga una mica més de dignitat, no l'esgota. I no parlem només d'això, destaco, no estem parlant del salari mínim, estem parlant del salari, del que és el salari en general, en un sentit ampli. Insistim, no volem que es paguin els salaris, que s'estableixin els salaris només per la quantitat d'hores treballades. Volem que reconegui la qualitat del treball que s'ha fet. Volem que reconegui les característiques, l'esforç que s'ha posat en aquest treball, tot el que hi ha darrere les hores efectives treballades. Volem, com vostès, un canvi, perquè estem cansats d'aquesta quantificació, estem cansats que ens diguin que hem de treballar 8 hores al dia i que, en canvi, si les treballem bé o malament, ningú ens ho valori. Volem que se'ns valori la qualitat de la feina feta. Volem justícia, i aquesta és la justícia que volem. Volem que se'ns reconegui la qualitat, la diversitat de característiques de la nostra feina, la diversitat de la qualitat de la nostra feina, i no només la quantitat també. Però la nostra dignitat, insistim, va més enllà de la nostra feina, va més enllà de la quantificació que se'n pugui fer. Moltes gràcies.
Anem finalitzant aquest debat, i no sense abans dedicar-lo a una persona molt especial, que és la Belén, que sé que ens està veient des de lluny, és la nostra mentora i com a mínim mereix aquest reconeixement. Amb això, des de Cocidades, per anar finalitzant aquest debat, hem estat defensant la posició de que només cobrar per les hores treballades és limitant, no contempla tots els aspectes que s'han de tenir en compte i, és més, atenta contra aquesta dignitat de la que vostès mateixos ens han estat parlant. Ens han dit que les persones no som capital. Nosaltres diem, les persones no som capital. Les persones han de treballar i cobrar un salari. Sí, aquest salari sí que entra dintre de la lògica del capital, però això no converteix les persones en números. En cap moment hem estat parlant de convertir les persones en les hores en què treballa. Tot el contrari, tot el contrari. Ens han parlat d'una igualtat. Per nosaltres aquesta igualtat és gairebé insultant. Aquesta igualtat, no de persones, sinó de compensació per als diferents tipus de feina. Aquesta igualtat contra una diversitat evident i real. Una diversitat que hi és i que no estem en condicions de negar. Ens han parlat de que és possible, que sigui possible, no vol dir en cap cas que sigui la millor opció. Des de Cocidades hem estat contraposant la quantitat que aquestes hores suposen amb la qualitat d'aquestes hores treballades, la qualitat que aquestes hores puguin tenir i que és un factor més rellevant, més útil fins i tot, que no pas les hores treballades. Això es relaciona amb el segon punt que teníem. Aquestes hores treballades no es corresponen amb uns resultats. Aquestes hores són purament temps gastat i no es tracta de comprar el temps d'algú, sinó d'encarregar-li unes tasques a aquesta persona i que les dugui a terme. No va per hores, no va només per hores. I per això el nostre tercer punt també, que hi ha certs factors, certes coses que tenim en compte a l'hora de contribuir, retribuir una feina amb una lògica salarial, com són el risc, com són la perillositat, les responsabilitats assumides i la formació que s'ha dut a terme. Tot això són parts de la dignitat de què hem estat parlant tota l'estona a l'hora d'algú que treballa i que inverteix tota una sèrie d'esforços i que s'han de veure recompensats. És per això que no només és en funció de la quantitat d'hores treballades. No estem apostant per una quantitat, sinó per una qualitat. No estem apostant per un només, sinó per un a més. No estem parlant d'aquestes hores treballades estrictament, sinó de la feina que es fa, de tot el valor que té aquesta feina i del valor que tenen les persones per fer-les. I és per això que diem que no, el salari no s'ha d'establir només en funció de la quantitat d'hores treballades. Gràcies. Se'm sent? No, em saps, no se'm sent. Llavors com ho sabeu? Ah, vale. Hola. Molt bé. No ens han entès, i em sap greu, perquè òbviament ha estat culpa nostra. No ens han entès, i no podrem arribar a un acord, perquè les posicions de partida són molt desiguals. Elles han dit, amb pròpies paraules, han dit que la igualtat és insultant. Doncs no defensem això. Nosaltres tot el contrari, nosaltres lluitem per la igualtat. Era un dels nostres principals arguments. Volem la igualtat. I és clar que la volem. Com parlava al principi, la diferència entre el banquer i el bomber. Volem la igualtat, és el fi que perseguim.
Les nostres companyes han parlat del dilema entre quantitat i qualitat, però és que nosaltres no parlàvem d'això. Nosaltres parlàvem que busquem la igualtat. I com la busquem? Doncs busquem amb el fet de que tothom hagi de cobrar en base a les hores que treballa. Hem demostrat que amb aquesta manera hi hauria més flexibilitat, perquè les persones que no es poden permetre una jornada de 8 hores, com ha explicat la meva companya Teresa, o mitja jornada, puguin treballar una, dues o tres. Hem explicat també que és possible, que està a l'abast de la nostra mà. I que aquest només que vostès han volgut fer veure com una restricció, han demostrat que era una alliberació. Una alliberació que ens faria més lliures, perquè no volem estar sotmesos a la nostra feina. Vostès han parlat de risc, de dignitat, però els hem demostrat, amb l'exemple de netejar culs, perdoneu, que les feines menys dignes i de més risc no es retribueixen millor. No caiguem en aquesta fal·làcia, si us plau. Ens heu proposat solidificar la diferència, no? I la meva companya, o sigui, la meva companya ha vist perfectament, no, que vostès la justícia era quantificar la diferència per arribar a què? Una societat és igual. No ho volem, això. Nosaltres volem una societat igual. Per què? Perquè les persones no som només la nostra feina, no som capital. Bé, gràcies, gràcies per estar aquí en aquest debat. Ens ha agradat molt debatre, no esperàvem arribar tan lluny i hem de dir que ha sigut una experiència molt enriquidora, molt, molt, molt enriquidora. I m'agradaria acabar la intervenció doncs, com l'he començat, no? Si em permeteu. Vull dir, aquí, sentar-me, demanant-vos que no ens quedem de braços plegats, que el món d'avui dia és injust i que està a les nostres mans canviar-lo, que tenim l'exemple del banquer i l'exemple del bomber i no volem que això passi, que el nostre fi, el que volem, és la igualtat per construir una societat més justa des d'avui i cap al futur. Si us plau, no ens quedem de braços plegats, canviem-ho, fem-ho possible. Moltes gràcies.